Cuando llegué a esta profesión, los maestros, los ancianos, eran los que se ocupaban de defender los intereses de los actores de doblaje, defender la dignidad de la profesión. Poco a poco nos fuimos degradando, fuimos perdiendo de todo, derechos, poder adquisitivo, muchas cosas. Y hoy, gracias a Dios, gracias a la aparición de Dub, esto ha cambiado. Reconforta mucho que Dub esté ahí, aunque algunos ya estamos de salida, pero los que están, a los que yo he conocido prácticamente cuando eran niños, están defendiendo el futuro, su futuro y el de todos los que llegarán a nuestra profesión. Y eso es un tesoro que tenemos que saber apreciar. Per molts anys, Dub, per fi tenim sindicat. Ole! Moltes felicitats, Dub, per aquests 3 anys i per molts més que podem celebrar tots junts. Per molts anys, Dub! Per molts anys, Dub. Per molts anys, Dub! Moltes felicitats a la gent de Dub i moltes gràcies per tot. Per molts anys, Dub. Muchísimas felicidades, Dub. Crec que va ser cap al 2018 o així, no? Que sí. Ja portàvem temps que parlàvem amb gent a les sales d'espera, als passadissos, i sempre el tema era sí, hem de fer alguna cosa, i jo pensava sí. Però aquell sí va continuar una mica més, no? Ja em vas escriure, em vas trucar, no ho recordo, i vaig pensar, ui, això ja va... Això va en sèrio. Això va en sèrio, No vam començar directament pensant en ser una associació, vam començar dient fem com una petita consulta, Sí, una radiografia de la professió, no? Exacte. Veure exactament quina era la foto que teníem davant, la foto real. Sí. I, de fet, d'allà, d'aquesta macroenquesta, surt unitat, conveni com els dos principals pilars i demandes de la professió, perquè portàvem des del 2013 absolutament sense conveni. Exacte, aquest era un dels punts forts. Sí. Portàvem un temps en què el doblatge havia estat vilipendiat, no? I que s'havia maltractat en l'opinió pública, i era també posar en valor la nostra feina, dignificar la nostra professió, ja sigui a nivell d'opinió pública com també internament, és a dir, a nivell de salaris, de condicions laborals. Vull dir que hi havia molta feina, no? I dèiem, això és una selva ara mateix, però tenim una feina de jardiners, d'anar mica en mica arreglant això i fent-ho un jardí on hi puguem conviure tots plegats. Un dels punts claus jo crec que ha estat aconseguir fer una associació que tothom se sent seva, que no és d'aquests o és d'aquells o mira aquí i allà que no sé qui, no. Una mica intentàvem buscar veus de tots els colors per poder representar tothom i que tothom se sentís identificat, perquè al final Dub no som nosaltres. Sí, és una eina per tots, per la professió. A vegades et sents com que has de fer les coses, decidir tu única i exclusivament el que penses, el que vols, el que has de fer, quan a vegades, quan estàs en un grup i ho comentes, tot és molt més relaxat i més fàcil, no? I crec que Dub és això, és una manera de sentir-nos recolzats pels companys i defensar entre tots interessos que són per tots. Felicitats. No tengo más que palabras de elogio para todos vosotros. Habéis sacado un músculo terrible y habéis conseguido que el colectivo vuelva a creer y a vibrar y que volvamos a movilizarnos y a sentir que podemos, que unidos podemos, que hemos conseguido cosas y que todavía nos quedan muchas por conseguir. Doncs Dub ha significat una cosa, un alleujament, un aire fresc, perquè per fi s'han començat a moure coses que fa molts i molts anys que teníem encallades. Us ho agraeixo molt a tots els que hi esteu allà i us felicito. Per fi tenim una associació que ens representa i fa coses per nosaltres. Felicitats. La gent que s'ha dedicat i que ens dediquem al doblatge sempre ha buscat defensar-se amb associacions pròpies, no dins de l'aixopluc d'una altra organització. Encara que som actors i actrius
i hi ha gent que compagina la imatge, el teatre i el doblatge. La manera de funcionar del doblatge és bastant única, és bastant específica. Si tenim sort, podem arribar a treballar a diverses empreses durant un dia. I això provoca que són vinculacions laborals continuades, però que es tallen cada vegada. Ficar la defensa dins d'una organització més gran acaba per no entendre's la nostra manera de funcionar. I ara DUB sembla que ha agafat el camí més efectiu, més àgil, amb una associació exclusivament de doblatge. I APADEC ho va ser, el CAT als anys 2000, 2001, durant pocs anys també ho va ser, ho va intentar, i espero que continuï molt de temps. Jo crec que hem pogut aprendre molt de tota la història que hi ha hagut en el moviment associatiu, tant aquí com a Madrid, com a altres llocs. Hem après molt i a partir d'aquí hem pogut muntar DUB. Que les experiències que hi havia hagut abans ens servissin no per dir això aquests ho han fet malament o aquests ho han fet bé, sinó per dir del que s'ha fet, traiem-ne l'aprenentatge per poder fer una cosa que ens sentim tots a gust i que, en la mesura del possible, ens serveixi per avançar i per realment moure i fer canvis, perquè és el que necessitàvem, que hi haguessin canvis reals. I basant-nos també molt en dades i no tant en sentiments, perquè de vegades som artistes i tenim a dins, ens bull tot, i de vegades prenem decisions que ens semblen que a curt termini poden ser la clau, però no estem mirant a llarg termini, i s'han d'analitzar bé les dades, els moviments, tot el que es fa per prendre les decisions correctes. I també tenim la sort que tenim uns socis que s'adapten a tot i entregadíssims, perquè som una associació que tenim socis des de, no sé qui deu ser el més jove, però menys de 18 potser, fins a 80? Segurament. I fins i tot aquestes persones de 80 anys estan allà al peu del canó i s'han descarregat el Telegram. Exacte, vull dir que al final... Sí. Per molts anys, DUB. Per molts anys, DUB. Feliz cumpleaños por vuestro tercer aniversario como asociación que defiende los derechos jurídicos y laborales de los actores de doblaje. Per molts anys, DUB. Moltes felicitats, DUB, per molts anys, molt bona feina i a seguir endavant. Per molts anys, DUB. Per molts anys, DUB. Felicitacions a tothom a DUB en el tercer aniversari. Un petó molt gran. Felicitats, DUB, per molts anys. Per molts anys, DUB. Justo entré cuando hubo la finalización del convenio de 2009 y yo me sentía que bueno, es como que tienes más difícil el acceso, cuesta conocer gente y creo que ahora con muchas iniciativas que se están haciendo por parte de DUB, como el microabierto, que gente que está empezando, que está accediendo a la profesión, que está recién formada, consiguen que directores, directoras, compañeros los conozcan y les den oportunidades o que ellos mismos puedan conocer mejor los engranajes del doblaje, cómo funciona el entorno laboral en Barcelona, todo eso creo que es más accesible gracias a DUB y es de agradecer porque me veo en esa situación, me veo cuando yo entré y me habría gustado que en el momento en el que yo entré hubiera habido un DUB. Creo que conseguir poner en marcha iniciativas donde integrantes de un colectivo se unen y se comprometen para intentar mejorar su profesión es una muy buena noticia siempre para todos los trabajadores de ese sector, por lo que creo que el nacimiento, la creación de DUB ha sido una noticia maravillosa tanto para los compañeros de Cataluña como para los del resto de comunidades. Tenéis a las empresas más importantes unidas en una patronal y estáis en disposición de poder negociar un convenio colectivo con lo importante que es eso. Mucha suerte, mucho ánimo, mucha fuerza y muchísimas felicidades por vuestro tercer aniversario. Per molts anys, DUB. Moltes felicitats, DUB, per molts anys. Ei, per molts anys, DUB. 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 Per
Per molts anys, Dub. Per molts anys, Dub. Moltes felicitats, Dub. Yo me siento ya que pertenezco a una profesión unida.